I a Eivissa són set les carrosses que transportaran ses seves majestats i el seu seguici reial fins pels carrers principals de Vila, un recorregut, però, que enguany s'ha vist modificat a causa de les obres al centre de la ciutat. Els quatre elements de la natura i els contes infantils inspiren la decoració d'enguany. Els tècnics de llum i so han pres ja el relleu als artistes. Només manca col·locar les més de 5 cintes de llums i els equips de so. La decoració de les 7 carrosses va quedar enllestida aquest cap de setmana. Han estat 2 mesos de feina ininterrompuda de Daniel Paz, que s'encarrega d'aquesta tasca des de fa més de 20 anys. Generalmente trabajamos 3 para darnos más tiempo, pero este año decidimos el tema tarde y esto y nos pusimos a trabajar 2 meses antes, pero bueno, está todo perfecto. El foc, l'aire i el vent han estat la temàtica escollida per les carrosses que s'encarregaran de transportar Melcior, Gaspar i Baltasar. La resta estan decorades amb imatges de contes infantils d'ahir i d'avui. Totes desfilaran el 5 de gener per un recorregut diferent a l'habitual. Es un recorrido que, como ya sabéis, por las obras no podíamos salir del puerto, pues este año por primera vez sale del Paseo de Figueretas. Nuestros majestades los reyes llegan también en barco al Paseo de Figueretas. A partir d'aquí continuaran cap a l'Avinguda d'Espanya i els carrers d'Ignasi Iguales i Isidor Macavic per finalitzar la plaça d'Antoni Alberti Nieto. 350 figurants de diferents clubs de gimnàstica i escoles de dansa tancaran la cavalcada i els 1.500 caramels que hi ha preparats enguany seran sense gluten i tous perquè ningú prengui mal.